platja. Pel camí dels horts són mudes les passes. Caminet estret, renglera de canyes, la frescor del verd refresca la galta. Ha arribat el temps de les cogullades, del cel esqueixat en caure la tarda. El raïm ja té la carn ensucrada. Ha arribat el temps del fred a la barca. Ha arribat el temps de les enyorances. Ha arribat el temps de sentir-se l'ànima, sense amor ni goig, ni dol, ni venjança. L'ànima que riu perquè l'aigua és clara, perquè hi ha un llagut amb la vela blanca, perquè en el verol la mel madurava i l'oliverà s'ha tornat de plata. Ha arribat el temps de sentir a la cara l'humit caminet que s'obre una llàgrima, perquè tot és pur i tot afalaga, perquè el cel és blau